A veure, per exemple, a Alemanya és molt curiós observar que mentre han vist que la reivindicació catalana era una qüestió econòmica, li han donat poca importància. Quan han vist que parlem de drets fonamentals, com és el dret a votar, aquí la cosa ja canvia més, perquè un dels fonaments de la Unió Europea després de la Segona Guerra Mundial, quan va néixer i es va desenvolupar, és la democràcia i la llibertat. Per tant, hem vist com Quebec ha votat 2 vegades en referèndum, Escòcia ha fet un referèndum al setembre del 2014, i la idea de que els catalans s'han guanyat un referèndum és la lectura que es va fer a tot el món després de les eleccions del 2012, on els partits que portaven al programa electoral el referèndum sobre el futur de Catalunya van fer una majoria molt més àmplia, de 2/3, molt més àmplia de la que, per exemple, tenia l'Scottish National Party a Escòcia, que va tenir el referèndum amb només un 53% dels diputats del Parlament escocès. Per tant, des d'aquest punt de vista, a fora la democràcia se la creuen i la democràcia és un pilar en l'evolució econòmica, política i institucional dels països i de la Unió Europea, i en aquest cas, a diferència de la premsa espanyola, que defensa un statu quo en favor del centralisme de l'estat espanyol, a fora la visió és molt diferent, i en aquest sentit els catalans estem molt més còmodes, perquè si el debat és en termes i en clau de democràcia, això ens va al nostre favor a llarg termini.